Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes, la número 6/2015, d'avui dijous 7 de maig. Primer que res, excusar la regidora Cinta Mangraré, que per motius de feina no ha pogut vindre avui. El primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació de les actes de esborrany de les actes anteriors, la número 4 de data 31 de març de 2015, si hi ha algun comentari, no n'hi ha cap, per tant s'aprova, i la número 5 de data 27 d'abril. Tampoc hi ha cap comentari, per tant també s'aprova. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea de governació, aprovar si procedeix moció de suport al banc d'ADN per a les identificacions dels desapareguts a la Guerra Civil. Aquesta proposta de moció ha estat dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Governació en sessió extraordinària de 30 d'abril de 2015. Es proposa el ple d'adopció dels acords següents. Primer, mostra el suport institucional de l'Ajuntament de Roquetes a totes les iniciatives que s'endenguen a Catalunya per a la identificació de persones desaparegudes a la Guerra Civil. Segon, prendre el compromís de difondre les iniciatives que s'endenguen a Catalunya per a la identificació de persones desaparegudes a la Guerra Civil als ciutadans i a ciutadanes del municipi de Roquetes mitjançant les mesures següents. Organitzant conferències informatives als barris per mitjà de les entitats de memòria, formant i informant els treballadors i treballadores de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i els treballadors i treballadores que atenguin la ciutadania en general per tal que puguin informar verbalment i en paper d'aquestes iniciatives, facilitant així que els familiars que tinguin desapareguts puguin fer-se la prova d'ADN que ha de servir per identificar els cossos de les fosses i d'altres que en un futur es puguin exhumar. Tercer, informar d'aquest acord al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya, als membres de la Comissió d'Afers Institucionals del Parlament de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i als impulsors de les iniciatives que s'endenguin a Catalunya per a la identificació de persones desaparegudes a la Guerra Civil. Moltes gràcies. Iniciarem un torn d'intervencions de menor a major. Per tant, obrim el torn. Si té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidor, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català aprovarà esta moció, com no, està clar. Però voldria dir una cosa, que a 17 dies de les eleccions municipals, trobo que és aquesta moció que vostès presenten, perquè la presenta Esquerra Republicana, després s'han adherit Convergència i Unió i el Partit Socialista, crec que és massa precipitat a 17 dies presentar-la. No? Crec que hi ha tres municipis de les Terres de l'Ebre, puguen ser Amposta, Tortosa, Sant Carlos, Alcanà, del Tebre, etc. Ja l'han presentat fa un mes o fa dos mesos. Crec que és massa precipitat i que a 17 dies de les eleccions no s'hagués hagut de presentar-se. Per lo de més, el nostre grup la votarà a favor. Res més. Gràcies, senyor López. En tot cas, un aclariment abans de continuar amb el torn d'intervencions. Esta moció no l'ha presentat Esquerra Republicana, se mos va presentar via Consell Comarcal, que venia dirigida, i així ho vaig explicar a la Comissió de Governació, que venia dirigida des del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. Tan pronta se mos va presentar i el primer plenari que hem fet l'hem dut a terme a aprovació. Per tant, no és que haguéssim esperat, és que ha sigut el primer plenari que hem realitzat des de que vam rebre el text d'aquesta moció. Dit això, continuem amb el torn d'intervencions. Té la paraula? No té la paraula, per tant, el grup de Convergència i Unió. Sí, en tot cas, per clarificar el nostre vot a favor de la moció, i en quant a les paraules que ha dit el portaveu del Partit Popular, una moció que crec que és interessant, és igual que es presenta 17 dies de les eleccions, que es presenta el dia abans, com que es presenta un any abans. És el nostre punt de vista, lo de vostè pel que pareix no és este, jo el respecto però no el comparteixo. En definitiva, és una moció que el que ha de fer és facilitar a la gent que tingui desapareguts durant la Guerra Civil a través del banc este d'ADN que puguen, el dia que s'obriguen fosses, puguen trobar els seus familiars desapareguts, que hi ha gent que realment té un lleguit molt gran, com tindrien qualsevol de saber on estan els nostres avantpassats. Res més, gràcies. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, bona tarda a tothom. Només a Catalunya, més de 4.600 famílies busquen algun desaparegut i 76 anys després de la Guerra Civil encara hi ha pendents d'exhumació 240 fosses comuns. Aquesta moció que estem debatent serveix per donar suport a la iniciativa de la creació d'un banc d'ADN per poder identificar de forma fiable aquestes restes humanes.
és l'únic recurs que tenen els familiars per trobar els desapareguts, l'únic recurs fiable. És important també que des dels ajuntaments li donem suport i puguem fer difusió per tal de trobar familiars de primer grau el més pront possible, donat que es tracta de persones d'edat avançada, i que aquestes persones puguin donar la seva mostra d'ADN per a fer aquesta identificació que faci possible que el dany moral quedi una mica més reparat. Donarem suport a aquesta moció. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Bé, sembla mentida que després de 30 anys de democràcia encara avui estiguem parlant de la reidentificació dels desapareguts de la Guerra Civil. Això, en qualsevol país democràtic, no passa. Només cal veure el que ha passat en les dictadures de Sud-amèrica, en aquest cas Argentina i Xile, que tan aviat com van acabar les dictadures, els governs democràtics van decidir agafar i buscar a tots els desapareguts en temps de guerra. A Espanya han passat 40 anys de dictadura i 30 anys de el que es diu democràcia, on no s'ha fet absolutament res. I el que és trist és que, tal com diu la moció, així tot s'hagi de fer per finançament popular i no ho paga l'Estat. Déu-n'hi-do. Però de totes maneres, des d'Esquerra donem suport perquè alguna cosa s'hi ha de fer. I a més, en aquests 30 anys que no s'ha fet absolutament res, ni tampoc veure i fer l'excavació de les fosses comunes, que tampoc s'ha pogut portar a terme, per un motiu o per un altre, ens trobem que no s'ha pogut fer res al voltant d'aquest tema. Per tant, des d'Esquerra donem suport a la moció, i perquè creiem que no hi ha res pitjor a les famílies que no puguen retre un homenatge als seus familiars desapareguts, i si d'aquesta manera això ajuda a identificar les víctimes desaparegudes, endavant. Gràcies. Gràcies. Si no hi ha cap més intervenció, passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Gràcies. El següent punt de l'ordre del dia, i també dins de l'àrea de governació, aprovar si procedeix moció que presenten els grups municipals d'Esquerra Republicana, Partit Socialista de Catalunya i Convergència i Unió per al reconeixement i la restitució de la memòria dels deportats als camps d'extermini nazi en el 70è aniversari de l'alliberament de Mauthausen. Atès que aquesta moció ha estat dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Governació en sessió extraordinària del 30 d'abril de 2015, s'eleva a ple la següent moció, els següents acords. Demana la Conselleria d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya que els centres educatius de Catalunya, abans d'acabar el curs 2014-2015 i coincidint amb la commemoració del 7è aniversari de l'alliberament del camp d'extermini de Mauthausen, dediquin alguna sessió a explicar als alumnes la trajectòria, presència i compromís dels deportats republicans als camps d'extermini. Segon, instar l'Estat espanyol que mitjançant una llei específica assumeixi les seves responsabilitats per la col·laboració amb el règim nazi, fet que significa la deportació de ciutadans republicans exiliats als camps d'extermini d'arreu d'Europa, complicitat denunciada i condemnada en la resolució de 19/12/1946 de les Nacions Unides. Tercer, instar l'Estat espanyol a fer una declaració institucional expressant la voluntat de reparació moral als deportats reconeixent la seva lluita i el sacrifici en defensa de les llibertats. Quart, impulsar des d'aquest Ajuntament actes i activitats de recerca, divulgació i explicació a la ciutadania sobre la deportació de ciutadans d'aquest municipi i del conjunt del país als camps d'extermini nazi. 5. Sumar-se a les activitats de l'any Neus català, impulsat per la Generalitat de Catalunya, reconeixent la seva figura de supervivent dels camps d'extermini nazis, així com referent i testimoni de totes les dones que van lluitar a la Guerra Civil i a la Segona Guerra Mundial. 6. Fer arribar a l'amical de Mauthausen i altres camps de totes les víctimes del nazisme d'Espanya un agraïment per l'abnegada feina educativa, cultural i divulgativa que ha fet i fa des que es va fundar. 7. Adreçar còpia d'aquest acord a la presidència de la Generalitat de Catalunya, la presidència del Govern espanyol, al Parlament Europeu, als partits polítics representants del Parlament de Catalunya, els partits polítics catalans representants del Congrés de Diputats i a l'amical de Mauthausen i altres camps de totes les víctimes del nazisme d'Espanya. Sí, abans d'iniciar el torn d'intervencions del grup que ho desitja, recordar que aquest 70è aniversari de l'alliberament de Mauthausen se va complir aquest passat 5 de maig, per tant, fa dos dies, i també, tal com diu la moció, recordar a les 5 persones, els 5 homes que, de Roquetes, roqueteros, que van morir als diferents camps. I els nomeno perquè així ho vam parlar també a la Comissió de Governació i crec que és d'alguna manera retre un homenatge. El senyor Manuel Vinaroz Mate va morir al camp de Gusen.
el senyor Antonio García Alonso. Aquesta persona va ser l'únic que va estar alliberat del camp de Mauthausen. El senyor José Lapaira Rodríguez, mort al camp de Gusen. El senyor Joaquín Alexandre Curto, mort al camp de Steyr. I el senyor Damián Alexandre Curto, mort al camp de Mauthausen. Una vegada fet aquest reconeixement, donem un torn d'intervencions. Per tant, té la paraula el portaveu del Partit Popular. Moltes gràcies, senyor alcalde. El que tenia que dir ja ho havia dit anteriorment, al punt anterior, i el grup municipal del Partit Popular donarà suport i votarà a favor de la moció. Gràcies. Gràcies, senyor Apis. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidores i regidors. Bé, simplement dir que nosaltres també votarem a favor aquesta moció i bueno, que al llarg de la història pues, sempre s'han fet, per desgràcia, diferents atrocitats, no?, en el que és el gènere humà, i aquesta és una d'aquestes i bé, donarem el nostre suport. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Més que res per dir que efectivament donem el nostre suport i a més som copresentadors de la moció i és una moció que, com diu, la restitució de la memòria històrica dels deportats del camp d'extermini nazi. Estem a favor de la restitució de la memòria perquè a més tot poble que està olvida i no fa memòria està obligat o està condemnat a que un dia se repetisquen uns fets tan desecrables com van ser estos. Gràcies. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde. Regidores, regidors, enguany es compleixen 70 anys de l'alliberament dels camps nazis, un aniversari especial atès que les veus de les víctimes s'estan apagant. Es tracta de no oblidar el jurament fet després d'aquell alliberament, jurament que deia feixisme mai més. Recordar les víctimes directes dels camps de concentració, les seves famílies i el seu entorn. Recordar que les seqüeles de l'exili, la persecució, la deportació, no tan sols van afectar a tota una generació pel buit cultural, polític, sindical que van deixar, sinó que van significar una pèrdua irremeiable per a les generacions posteriors. En els 40 anys de dictadura franquista es van negar drets morals i materials als antics deportats. Esperem que en aquesta moció pugui servir per recordar especialment les víctimes de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Gràcies. Bé, des d'Esquerra Republicana també donarem suport, però no sense abans fer una menció al que va suposar la deportació i mort de catalans i roqueteros, en aquest cas, als camps d'extermini nazis. Si ho fiquem en antecedents, hem de tenir present que molts dels que van morir als camps de concentració nazis, en aquest cas catalans i espanyols, va ser a resultes que eren exiliats republicans que van patir primer la guerra aquí, van haver d'exiliar-se al sud de França, la major part, i van estar ja als camps de concentració d'Argelès, on molts també van morir per fred i malnutrició, i que quan semblava que la cosa veien una mica, el viraven una mica de llum en la tranquil·litat que suposava estar en una zona de no conflicte i no estar perseguits, comença la Segona Guerra Mundial, i ens trobem que molts són mobilitzats i la major part d'ells, en aquest cas, deportats als camps de concentració per règim col·laboracionista de Vichy. El que últimament s'ha publicat és un llibre que diu Los últimos españoles de Mauthausen, publicat per Carlos Hernández de Miguel, que ens diu el següent. Diu, quan el bàndol nacional va guanyar la guerra, la majoria d'exiliats republicans van ser internats en camps francesos on molts van morir a causa de les baixes temperatures. Diu, falta de menjar i malaltia. Diu, arran de la invasió alemanya, molts van ser capturats juntament amb soldats francesos i traslladats a camps de concentració militars. Però poc després els espanyols van ser enviats al camp de concentració de Mauthausen. El mateix autor diu, va ser el dictador espanyol qui va fer enviar els espanyols al camp d'extermini. Diu, de fet, Hernández explica que l'ordre expedida el 25 de setembre de l'any 1940 d'enviar els espanyols a Mauthausen coincideix justament amb una reunió de Ramon Serrano Súñer, per cert, de Gandesa, i cunyat de Franco, amb Hitler a Berlín. Per tant, el que aquí ha passat durant aquests anys, i va lligat amb el que comentàvem en la moció d'abans, és que hem confós la reconciliació amb l'oblit. I també cal tenir present que Hitler li consultava a Franco que abans de deportar els jueus espanyols, i per tant Hitler passava primer la nacionalitat per davant de la raça. I en el cas, en aquest cas que aquí s'ha comentat de les persones deportades, un, en aquest cas l'Antonio García Alonso, era un tio.
Els podria explicar tot el que va viure al camp de Mauthausen. Us ho podria explicar. Va tindre la sort que era fotògraf i juntament amb Francesc Boix va poder traure per mig de la clandestinitat les fotografies que feien ell i d'altres companys dins del camp de concentració, gràcies a les quals se van poder adjuntar al judici de Nuremberg, en la qual van ser acusats diferents comandaments nazis. Una de les coses que em va deixar molt clares és que el que es va viure dins d'aquell camp de concentració no ho desitja ni el pitjor dels seus enemics. Per tant, des d'Esquerra Republicana, i també per la part que em toca, donem suport a la moció. Gràcies. Gràcies. Passem a votació aquesta moció. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Continuem. El següent punt de l'àrea de qualitat de vida i turisme. Aprovar si procedeix sol·licitar pròrroga del Pla de Política de Dones per al període 2012-2014. Atès que aquesta proposta està dictaminada favorablement per a la Comissió Informativa de Qualitat de Vida i Turisme en data de 30 d'abril de 2015, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, prorrogar el Pla de Política de Dones període 2012-2014 fins que s'aprovi el nou Pla de Política de Dones per al període 2015-2019. Segon, notificar aquest acord a l'Institut Català de les Dones i al Departament de Qualitat de Vida d'aquest Ajuntament als efectes oportuns. Si hi ha algun comentari... Per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea d'urbanisme i medi ambient. Aprovar si procedeix deixar sense efecte la delegació de competències en matèria de gestió de residus al Consorci Rebé i delegació de competències per a la gestió de residus del terme municipal de Roquetes en el Consell Comarcal del Baix Ebre. Atès que aquesta proposta està dictaminada favorablement per Comissió Informativa d'Urbanisme i Medi Ambient en sessió realitzada el 30 d'abril de 2015, es proposa al ple de l'Ajuntament de Roquetes l'adopció dels següents acords. Primer, deixar sense efecte la delegació de competències en matèria de gestió de residus atorgada per aquest Ajuntament al Consorci per a la gestió de residus de la comarca del Baix Ebre. Segon, delegar en el Consell Comarcal del Baix Ebre l'exercici de la competència de gestió de residus del terme municipal de Roquetes, la qual comporta recollida, tractament i transport de les següents fraccions de residus sòlids urbans, que són vidre, envasos, paper cartró, fracció orgànica i resta, gestió de deixalleria fixa o mòbil, recollida i gestió de voluminosos, campanyes anuals de conscienciació ciutadana, etc. Tercer, atès que la delegació comporta la transferència dels recursos necessaris per a exercir-les, l'Ajuntament de Roquetes i el Consell Comarcal del Baix Ebre signaran anualment un conveni de regulació i de quantificació econòmica de la delegació. Quart, donar-se per assabentat i mostrar la conformitat al fet que el Consell Comarcal del Baix Ebre encarregui la gestió al seu ens instrumental, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, per tal que aquest ens esdevengui servei tècnic i dugui a terme totes les actuacions administratives necessàries per a la formalització de tots els contractes administratius corresponents. Cinquè, notificar aquest acord de delegació al Consell Comarcal del Baix Ebre per tal que procedeixi a la seva acceptació i publicació. La delegació serà efectiva a partir de la data d'acceptació per part del Consell Comarcal del Baix Ebre. Si hi ha alguna intervenció sobre aquest punt, passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió i PP. No? I les abstencions de Partit Socialista i Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, també dins d'Estària d'Urbanisme i Medi Ambient. Aprovar inicialment si procedeix la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana en el seu article 243.2 de la normativa del PGU a Roquetes. Atès que aquesta proposta està dictaminada favorablement per Comissió d'Urbanisme i Medi Ambient, en sessió realitzada el 30 d'abril, es proposa al ple de la Corporació l'adopció dels segons acords. Primer, aprovar inicialment la modificació del Pla General d'Ordenació Urbanística de Roquetes en l'article 243.2 del Pla General d'Ordenació Urbanística, condicions d'edificació i ús de les granges consistent en fer un aclariment dels emplaçaments possibles i la distància a nuclis de població de les ampliacions de les granges existents i de nova creació, en els termes que s'assenyalen la memòria que adjunta a la present proposta. Segons, sotmetre aquest acord a informació pública durant el termini d'un mes, mitjançant anuncis que es publicaran en el Butlletí Oficial de la província a un dels diaris de major circulació a la província i al tauler de dictes de la corporació. Dins del termini d'exposició pública, els interessats podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que creguin oportunes. En cas de que no es presentin al·legacions o reclamacions, l'acord esdevindrà aprovat provisionalment sense necessitat de nou acord, transmetent-se a la Comissió d'Urbanisme.
de les Terres de l'Ebre per a la seva aprovació definitiva. Tercer, concedirà audiències als ajuntaments l'àmbit territorial de les quals conformi amb el confini amb de Roquetes. Quart, sol·licitar informes als departaments sectorials que correspongui. Cinquè, suspendre l'atorgament de llicències i tramitacions en els termes previstos a l'article 73 i concordants del Decret Legislatiu 1/2010. Sisè, facultar la senyora alcalde per signar els documents necessaris per compliment dels anteriors acords. Obrim torn d'intervencions. Hi ha alguna intervenció? Té la paraula el portaveu del Partit Gràcies, Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Com tots saben, jo no vaig poder estar a la Comissió Informativa d'Urbanisme i Medi Ambient, per això el vot nostre serà d'abstenció, res més. Gràcies. Gràcies. No hi ha més intervencions. Passem a votació de la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Plataforma per Catalunya i amb l'abstenció del Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea d'agenda. Aprovar si procedeix expedient número 4/2015 de reconeixement extrajudicial de crèdits. Atès que aquesta proposta està dictaminada favorablement per Comissió Informativa d'Hisenda en sessió extraordinària celebrada en data de 30 d'abril de 2015, es proposa al ple d'adopció dels següents acords. Aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits 4/2015 per import de 9.842,68 €. El detall individualitzat figura en annex 1. Segon, fer els assentaments comptables que calguin per fer efectiu el reconeixement extrajudicial de crèdits. Si hi ha alguna intervenció? Perdó. No? Hi ha alguna intervenció? No hi ha cap intervenció. Passem a votació de la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, PP i amb l'abstenció de la Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, també en l'àrea d'Hisenda, dona compte de l'informe d'intervenció referent al compliment del principi d'estabilitat pressupostària de la liquidació del pressupost de l'exercici 2014, el compliment de la regla de la despesa i del límit de deute. El següent punt dona compte del període mig de pagament d'acord amb el previst en el Reial Decret 635/2014, de 25 de juliol, corresponent al primer trimestre de 2015. Següent punt, dona compte de l'informe del compliment de la Llei 15/2010, de 5 de juliol, de modificació de la Llei 3/2004 i 29 de desembre, pel qual s'estableixen mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials relatiu al quart trimestre de 2014. Següent punt de l'ordre del dia, control dels òrgans de la corporació, dona compte de les actes de les juntes de govern locals següents. La número 10, de data 17 de març, la número 11, de data 24 de març, la número 12, de data 31 de març, la número 13, de data 7 d'abril, la número 14, de data 8 d'abril, la número 15, de data 20 d'abril i la número 16, de data 21 d'abril de 2015. Següent punt, relació de resolucions d'alcaldia, número 4/2015, que van del número 99 al número 160. Següent punt, resolució de presidència número 6/2015 i número 7/2015. Setè punt, mocions de control, no consta en aquesta presidència cap moció de control. I vuitè i últim punt, precs i preguntes. Si els regidors o regidores tenen algun prec o pregunta, no hi ha cap prec i pregunta, per tant, donarem per acabat este plenari.